Vull presentar un projecte il·lusionador, un projecte nou, a nivell de lo que és farmaciola per lactància. Ens acompanya la directora insular Ana Bàrbara Torrent i en Gonçal Seguí, gerent de l'associació líder de l'illa de Menorca. És un projecte que té una sèrie d'agraïments a fer perquè ha estat en col·laboració amb el departament que representa, Benestar Social, però també amb l'Insalut i sobretot ve aquest projecte gràcies a la convocatòria d'ajudes del Ministeri de Treball i Afers Socials. És un projecte encàrrec en el 0,7% de l'IRPF del 2016 i és, com he dit, una farmaciola per la lactància per tal de donar suport als nadons i sobretot també a les mares. Vull dir, aquest projecte, aquestes ajudes van dirigides a les dones que tenen intenció d'embarassar-se, d'ampliar o d'iniciar un pas de crear una família i, sobretot, és important veure totes aquestes dones que puguin tenir dificultats personals o dificultats econòmiques. Dit l'agraïment, que m'ho he passat i no m'ho vull passar, no m'ho vull saltar, també Cofarme hi ha tingut un paper fonamental i dins el que era l'Insalut, tot el que són les comares, perquè ens han orientat d'una manera molt important de dir quines són les necessitats que tenen després d'un embaràs, les dones que han parit, després d'un embaràs i en relació a tot el que és afavorir l'enlletament i les primeres cures d'aquests fiets i aquestes fietes que venen a formar part de la nostra comunitat. Jo, en tot cas, feta aquesta introducció, dono la paraula a la directora insular Ana Bàrbara per tal que ens expliqui com ho han fet anar des de la conselleria i com han treballat per arribar aquí on som. Que consisteix bàsicament en el repartiment de 100 kits d'atenció a els nadons acabats de néixer. És una mesura nova que no s'havia fet mai, l'establim ara per primera vegada per tal d'incentivar la maternitat, d'afavorir també l'alletament matern. Com podeu veure en els productes que inclou aquest kit, la majoria d'ells van dirigits a les primeres cures i primeres atencions que necessita un nadó en arribar a casa, però també van molt especialment dirigits a fomentar i afavorir que totes aquelles mares que ho vulguin tinguin més fàcil l'opció de l'alletament matern. És per això que aquests kits s'acompanyaran també d'una sèrie de consells bàsics, de primeres cures i també de consells sobre la lactància materna que, com us dèiem, hem elaborat de manera conjunta amb l'equip de comares de l'Ipsalut aquí de Mateu Orfila. Com dèiem, és un projecte que el que pretén és ajudar aquestes mares, a totes en general i especialment en aquelles que estiguin en situació de vulnerabilitat. És per això que, tot i que s'han establit una sèrie de criteris per poder accedir a aquesta ajuda, entenem que el barem que s'ha establert mitjançant l'associació Líder és bastant ampli i que això permetrà que arribem a moltes famílies. Perquè us fagueu una idea, tenim aquí la informació una miqueta en quins són els requisits per poder-hi accedir, però, entre altres coses, es tenen en compte les famílies monoparentals, aquelles dones que hagin estat víctimes de violència de gènere, les famílies nombroses, les mares menors de 26 anys, famílies que tinguin altres membres amb una discapacitat, famílies també amb baixos ingressos o en situació d'atur. Tot això, com dèiem, amb l'objectiu d'arribar al màxim de gent possible. Després, aquests kits han fet conjuntament amb les comares, com dèiem, no només aquests consells, sinó també els materials que han d'incloure. Són elles, com deia la consellera, qui saben i qui ens han pogut orientar millor que ningú sobre quines són les coses més bàsiques que un necessita quan arriba a casa seva amb un infant acabat de néixer. I un poc, seguint els seus consells, va ser el que s'ha elaborat, el que podeu veure aquí, els productes que inclou, que serien un extractor de llet,
compreses higièniques de cotó, calcetes d'emprar i tirar, preservatius, crema hidratant per al nadó, sabó de pH neutre, crema de bolquer, alcohol de 70 per la cura del cordó umbilical, aspirador nasal, estisores, termòmetre, una esponja natural, gasses per la cura del cordó umbilical, discos de lactància i un mossegador. Això seria un kit complet i és el que s'entregarà a cada mare que compleixi els requisits i que ho sol·liciti. No sé si ho he dit, però per poder-ho sol·licitar, les pròpies comares tindran a disposició consulta tota la informació i ho oferiran a mesura que vagin veient les dones embarassades, els aniran donant informació per tal que si elles compleixen els requisits hi puguin accedir. I res més per la meva part, només això, reafirmar que és una aposta una vegada més al nostre departament per incentivar la maternitat, per afavorir l'alletament matern i per ajudar en aquelles famílies que més ho necessitin. Jo crec que la pregunta clau és què pintes líder amb un kit de nadons, no? Bé, potser hauríem de fer una mica de memòria que el Ministeri aquestes ajudes a càrrec del 0,7% de l'IRPF ja els ha convocat des de fa molt d'anys i que els líders formen part d'una xarxa que es diu Red Espanyola de Desarrollo Rural que ens brinda la possibilitat de presentar el projecte conjuntament a tots els líders que vulguem. Menorca s'ha decidit per primera vegada, va presentar la convocatòria dins el 16 i ens havien aconsellat que presentéssim un projectet i petitó, perquè el Ministeri quan no te coneix te'l sol denegar. Vam ser bastant valents en na Bàrbara i en vam presentar 2 i una mica més grossos del que ens havien dit. I hem tingut sort, o estaven molt ben presentats perquè ens els han aprovat tots 2 i un és aquest que presentam avui. I res, simplement dir-vos que per contestar un poc la pregunta què pintes líder amb això, jo aprofitaria per dir que a Menorca jo crec que tenim malentès i ens pensam que el líder només es dedica al camp. I el líder no es dedica al camp, el líder es dedica en el desenvolupament rural. I Europa considera que el desenvolupament rural inclou, en aquest cas, tots els menorquins. Que els pobles de Menorca també són desenvolupament rural. I l'estratègia de Menorca és de cada vegada fer una estratègia més transversal i d'aquí que ens obriguem i que no només toquem temes intrínsecs del camp, sinó que, i de fet, des de fa molt d'anys, si un agafa la web i se mira els projectes que hem aprovat, som un líder que tocam medi ambient, tocam paisatge, tocam patrimoni i, a més, tenim un tipus de promotor molt, jo diria, entre cometes, social. Vull dir que Càritas, la Fundació de Discapacitats i una sèrie d'entitats socials han estat promotors que han presentat molt de projectes en el líder. I per això el líder sempre ha tingut una sensibilitat especial pels temes socials i jo crec que aquest projecte encaixa en aquesta línia.